Reprenem el tema del càrting de dinars del Vallès. La Generalitat ha obert una web on es poden presentar les demandes per sotmetre a avaluació mediambiental al projecte del càrting. Per poder opinar sobre el càrting s'ha d'accedir a la pàgina web de la Generalitat, anar a l'apartat de projectes del Departament de Medi Ambient i Habitatges, seleccionar Barcelona a la finestra Àmbit i prema Cercar. A la finestra que s'obre es pot accedir al projecte i als plànols clicant a sobre del document i opinar a través d'una adreça de correu. El termini màxim és fins aquest dijous 10 de desembre.